Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes. Avui el Josep Maria s'excusa la seva presència. Tindrem al programa un planero, un home de la plana. Pels que no ho coneguin, això és Santa Bàrbara, al Montsià. És cirurgià que va passar a la gestió de la sanitat pública després d'haver-se format adequadament. L'any 1997 en gestió clínica i el 2000 en gestió hospitalària. Això li va permetre ocupar la gerència de les regions sanitàries de les Terres de l'Ebre entre 2008 i 2022 i del Camp de Tarragona el 2016. Sempre compromès amb els diferents aspectes de la salut, ha format part de projectes relacionats amb el càncer de mama, principalment. Entre 2004 i 2006 va participar en el Pla Director d'Oncologia de Catalunya. Ha publicat una dotzena d'articles científics, a més d'estudis i d'informes tècnics. I ha format part del grup de recerca en anàlisi econòmica i salut de la URB entre 2014 i 2017. El seu compromís personal el va portar a Ruanda l'any 1996, després de la Guerra Civil, on va exercir de cirurgià durant 6 mesos. I ha jubilat, continua compromès amb la societat i regularment publica articles de reflexió i opinió tant al diari Tarragona com al setmanari L'Ebre. El darrer, la setmana passada, que titula Necessitem saber. Roger Pla, benvingut a Distàncies Curtes i gràcies pel teu temps i acceptar aquesta conversa. Gràcies a vosaltres. Bé, ja necessitem saber i tindrem temps per esbrinar el perquè en tota aquesta conversa. Com i per què es passa de la gestió directa als quiròfans a passar a la gestió global de la salut als despatxos? Sí, aquesta és una pregunta que m'ha fet gent, bastants, i per mi és senzilla d'explicar, el que potser no és tan, bueno, potser no és tan entenedora per tothom. Molt senzill. Jo vaig dedicar la meva vida durant 23 anys a la cirurgia. És una especialitat realment bonica, on combines el fer de metge amb una activitat manual i amb situacions, bueno, que tenen la seva part estressant, però també la seva part lúdica quan les coses surten bé. Vaig anar a prestar un servei social amb la meva activitat a Ruanda durant 6 mesos. I el primer dia, tracto d'explicar el perquè del canvi, el primer dia d'estar allà, els primers dies, la primera setmana, vaig tenir la sensació de plenipotència, és a dir, de com un cirurgià pot arribar a ajudar i fer bé a la gent. Però he de dir que a mesura que passaven els dies, a mesura que passaven les setmanes, a mesura que passaven els mesos, la meva mentalitat va canviar. I vaig veure que lo important, que ho és per la persona que té la sort de compartir un bon cirurgià o de ser ajudat per un bon cirurgià, però que lo important és la pau, lo important és tenir menjar, l'important és tenir un servei d'aigües sanitàries ben acondicionades, que són més importants els mosquits i el respecte a la gent que els cirurgians. Això em va fer realment desmotivar i motivar-me per l'economia, la salut pública, la higiene i les qüestions socials. És a dir, contribuir des de la teva pràctica professional en una nova dimensió a fer realitat una frase escrita en el teu recent article, de que som conscients que el bon funcionament del sistema sanitari d'un país millora la qualitat de vida, el benestar social i el desenvolupament econòmic. No? La salut, la pau, l'equitat, la justícia social, això dona salut, i la salut dona economia, dona més pau, dona més tranquil·litat.
Què és més gratificant, el quiròfan o un despatx? El quiròfan. És un treball artesanal, no, també? Sí, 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 és sense dubte és més gratificant. La tasca de gestió és, ho has de viure com no hi haurà una gratificació, no hi haurà un què bé ho has fet, i ho has de viure d'una manera més íntima, a més en pau amb tu mateix, amb les decisions que has anat prenent. Però els quiròfans estan com a molt estigmatitzats. Tothom té por d'entrar al quiròfan. Per què? Si realment el que van a fer és algo en benefici de la millora d'esta qualitat de vida i de la salut. No? Fan bé de tenir por. Fan bé de tenir por. Jo personalment tinc molta por d'entrar en un quiròfan. I crec que s'hi ha d'entrar quan és necessari. Bé, la gent del carrer té una idea molt correcta de que entrar en un quiròfan és una garantia que les coses aniran bé, perquè percentualment les coses van bé, la cirurgia es fa ben feta, però sempre dic que entrar en un quiròfan és un risc de més petit a no tan petit, i bé, si ets una mica conscient, t'ha de fer por. I la recerca és inherent també al treball, tant de quiròfan com de gestió, perquè d'alguna manera és compatibilitzat al llarg de la teva carrera professional i vida, totes aquestes qüestions. Sí, la recerca és important. La recerca vol dir, la recerca de veritat vol dir preguntar-se si el que estàs fent és correcte, si el que estàs fent es pot fer millor, i la recerca vol dir buscar solucions a problemes que et trobes amb el dia a dia que no saps com resoldre. Una persona sense mentalitat de recerca, bé, pot ser un bon professional, pot ser una persona que fa les coses que en aquell moment es tenen per bones, que les faci ben fetes, i això ja és un mèrit, això ja és un mèrit. Però crec que la recerca tampoc l'hem de posar, és a dir, hi ha gent que creu que si només dediquen el seu temps a la recerca, tots els demés no serveixen. No, tampoc, això tampoc. La teva ha estat bàsicament relacionada o orientada cap al càncer i càncer de mama més específicament. Per algun motiu, per alguna raó, per... No sé ben bé, no crec que hi hagi una raó, crec que és circumstancial. T'hi vas trobar, per dir-ho. M'hi vaig anar trobant perquè vaig els meus primers anys com a cirurgià els vaig fer a un hospital, a l'Hospital Sant Joan de Reus, molt centrat en l'oncologia, i probablement això em va ajudar a centrar-me, a pujar en aquest barco del que ja no vaig baixar d'alguna manera, ni o com a cirurgià o com a gestor o com a recerca, o com a investigador. Aquí al Camp de Tarragona, a les nostres comarques, la recerca és bona? La recerca és bona, l'assistència és bona, però tot és millorable, tot és millorable. Jo crec que a nivell de recerca, com ens passa en altres camps, hauríem d'anar més a una tots plegats. Un altre aspecte de la recerca i en el qual vas participar és el grup de recerca en anàlisi econòmica i salut de l'URB. Què és exactament i quina és la finalitat d'aquest grup? Per a què serveix, per dir-ho d'alguna manera? Aquest grup, he de dir, m'atribueixo el mèrit d'haver sigut el que va ajuntar diferents personatges molt, molt savis, molt treballadors, coneixedors de diferents camps, i que es van posar a treballar junts amb el tema de la recerca. I parlo concretament de la professora Misericòrdia Carles de la Facultat d'Econòmiques de la URB, parlo de Montserrat Rué, matemàtica, estadística, ex-treballadora
del centre fent recerca a l'Hospital d'Anna Farber de Boston, parlo de Maria José López de la Casta, parlo de tota una sèrie de les dues universitats, la de Lleida i la de la URB, treballant conjuntament per buscar entendre i intentar ajudar al sistema sanitari a millorar. Aquesta gent han fet realment una recerca aplicada important que probablement no se li ha donat el valor que hauria de tenir. Aquest grup es constitueix després ja d'haver experimentat el teu paper al front de les gerències de Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona. Surt d'alguna manera fruit d'aquesta experiència en l'afany de trobar aquestes millores? Sí, surt abans d'estar com a gerent de l'ICS i com a delegat, surt amb la meva etapa de subdirector i director del Pla Oncològic de Catalunya, on vaig entrar en profunditat amb els temes de que preguntes que no s'havien contestat amb temes de càncer. I allí, jo estava el meu despatx estava a l'Institut Català d'Oncologia, a l'Hospital Durant Reinals, i allí tenia realment mitjans per organitzar, i des d'allí va ser quan vam coneixent aquests diferents personatges complementaris, estadística, matemàtica, econòmiques, epidemiòlegs, m'ha deixat el Xavier Castells, un epidemiòleg, vam començar a treballar conjuntament amb un equip multidisciplinari que són els realment eficaços. No sé si contestava la pregunta. Bueno, d'alguna manera sí, el que relacionat també amb l'exercici de, diguem-ne, responsabilitat política al capdavant de la gerència, com funciona, com et sents, és a dir, en capacitat per a provocar i introduir aquests canvis que d'alguna manera veus per l'experiència professional? La maquinària institucional, és a dir, el sistema sanitari com a sistema és una màquina feixuga que costa arrencar, però si poses arguments arguments seriosos i dades, quan s'engega és eficaç. Un dels canvis que vam introduir va ser fruit d'aquesta recerca, de l'Agència d'Avaluació i Qualitat en Tecnologies Mèdiques i aquest grup multidisciplinari, vam arribar a analitzar els resultats amb la cirurgia i el càncer de Catalunya. I va ser aquest el primer estudi que es va fer a tota Espanya sobre quins eren els factors pels que uns hospitals tenien més bons resultats que uns altres. I el fruit d'aquesta recerca va canviar el comportament del sistema sanitari a millor. Quines qüestions es van aplicar, per dir-ho d'alguna manera, que la gent pugui percebre aquests canvis? El que es va veure clar és que és important avaluar les coses que s'estan fent i com s'estan fent. I el que es va veure clar és que l'experiència en general fa mestres. És a dir, que la gent que té una pràctica sobre un procediment quirúrgic complex, aquesta gent, si són normals, acaben fent-ho millor que els altres. I vam arribar a veure que el número de casos amb els equips quirúrgics condicionava els resultats amb la cirurgia. També vam veure que hi ha gent que fent poca casuística la fan molt bé. I també vam veure que hi havia gent que feien molt i eren millorables.
Tot això es va traslladar aquestes dades al sistema sanitari i el sistema sanitari i els seus gerents van aplicar correccions. De tal manera que des de llavors ja hi ha uns procediments complexos que només es poden fer en un determinat entorn i en unes determinades condicions. Baixem a un pla més, diguem-ne, vital i del dia a dia. Com veus la sanitat de Catalunya? Sempre parlem de sanitat pública, no? Com a sistema de salut. Mm-hmm. O parlem en general de la sanitat amb els dos fronts? Mira, amb salut, és a dir, la salut a Catalunya. Primer, jo crec que els mitjans, els professionals, tothom hauríem d'anar transmetent perquè vagi entrant a dintre del moll de l'os la idea de que la salut nostra, el 85% de la nostra salut, no depèn dels metges de capçalera ni dels hospitals. El 85% de la nostra salut depèn de l'aire que respirem, depèn de l'aigua que bevem, depèn del nostre nivell d'estrès, depèn de les condicions laborals, depèn del nostre codi genètic i depèn del nostre estil de vida. Si fumem, si no fumem, si mengem adequadament... Primer el que hauríem de tenir clar és això i centrar-nos en això. El 15%, que és hospitals i metges i infermeres i tal, també és important, però aquest concepte l'hauríem de tenir clar. I després, el que sí que hauríem de demanar és criteris clars i entenedors de com se reparteixen els recursos per cada ciutadà. És a dir, cada ciutadà, el ciutadà de les Terres de l'Ebre, el ciutadà de l'Eixample, el ciutadà de Lleida, el ciutadà de Tarragona, de Reus, està amb les mateixes condicions econòmiques, sí o no? Està davant d'un problema de salut, el sistema li respondrà i li oferirà les mateixes condicions i això no està passant. Això no se'ns explica clarament com se fa l'adjudicació de recursos. I una altra cosa important és avaluar, és a dir, els resultats. Què està passant? Són tres potes importantíssimes, no? I que d'alguna manera... El teu darrer article, que titulaves Necessitem saber, doncs és això, no? Necessitem saber unes quantes coses més. A partir del que acabes de dir, es fan suficients polítiques de divulgació d'aquesta necessitat de que un mateix sigui conscient de la seva qualitat de vida i que tingui hàbits i pràctiques que vagin en aquesta direcció de la salut? No, absolutament. Però és que és condició humana, eh? No, vull dir, aquí no hem de carregar totes les culpes als polítics perquè és condició humana. Avaluar la nostra tasca diària, avaluar com ens comportem, avaluar si realment amb les eines que tenim fem la feina que hem de fer, això costa als professionals, tots, metges, infermeres, costa als directors d'hospital, costa als gerents i costa als polítics. I no ho fem i ho hauríem de fer. És a dir, una democràcia és democràcia per mi quan hi ha un rendiment de comptes clar. Un requisit imprescindible i com a metge, si hi ha una patologia detectada, ha d'haver alguna prescripció, no? Quina seria la prescripció facultativa perquè aquests comptes arriben a la ciutadania prèviament a haver-los efectuat els responsables, és clar. Jo crec que es necessita un canvi cultural. Jo crec que és un canvi cultural i encara no estem com a societat, no som ni exigents amb nosaltres mateixos i per tant no som exigents amb els polítics. És a dir, hauríem de, quan ve la campanya, ara tenim una altra campanya electoral, hauríem de
entendre què ens ofereixen, que quan ens fan promeses, quines promeses ens fan, amb quins recursos les faran, i després, al cap d'uns anys, hauríem d'exigir els resultats d'aquelles promeses. Ni ho demanem ni ens ho donen. Però jo crec que algun dia anirà canviant. Jo sempre penso que és un canvi cultural, com el tema del tabaco. Tu i jo, que hem sigut fumadors, fa uns anys anàvem a la... jo aniria a casa teva, et demanaria on està el cendrer, però començaria a fumar sense preguntar, i ara avui en dia això no se m'acudiria. Jo crec que amb el tema de rendiment de comptes exigir els polítics necessitem un canvi que arribarà, espero que arribi. Has posat un exemple que és molt clar i molt gràfic i molt evident, però precisament això ha passat perquè hi ha hagut una legislació, i una legislació punitiva, és a dir, està prohibit fumar, hi ha sancions per fumar. Això es podria extrapolar i traslladar, per exemple, una persona amb un càncer de pulmó perquè ha fumat tota la vida, i dir, escolta, ara t'aguantes. I, clar, això no es pot fer pel jurament hipocràtic, entre altres qüestions, però és a dir, que hi hagués un sistema de puntuació que fes la persona més responsable d'haver cuidat la seva salut. Això s'ha intentat, s'ha intentat. Inclús hi ha hagut països que han fet llistes d'espera que segons uns barems afegits, si eres fumador, si havies portat una vida sana, si t'estaves amb el teu pes, on passaves davant o no de la llista d'espera. Jo crec que és un tema, realment aquest, un tema molt complicat, perquè sí, a veure, ja tens un càncer de pulmó i t'has fumat dos paquets de cigarro cada dia, escolta, tens el que se t'havia dit que podria passar. Però posats en aquesta dinàmica, hauríem d'entrar en molts camps. Si has fet prou esport o no has fet prou esport, si has fet sexe com Déu mana o sense, o d'una altra manera, si has menjat, si has begut massa o has begut poc, si has begut... bueno, jo crec que... amb la cultura és salut, i jo crec que val més entrar en el camp de la cultura, de la difusió del coneixement, i pensar que les coses no es canvien d'avui a demà perquè un hagi fet una conferència, un hagi fet una entrevista de ràdio, un hagi fet un bon treball publicat, sinó que també necessiten el seu pòsit i el seu temps. Per tant, l'escola, que és, sens dubte, el nucli fonamental d'educació i de formació per a la vida, hauria de ser un camp on tot això es parlés? Sense dubte, sense dubte. I l'escola és un nucli de formació en un moment que tu ets com una esponja i captes tot. Tots sabem i recordem els bons mestres que hem tingut. Però jo he deixat fer una referència personal. Soc fill de mestre, germà de mestre, net de mestres, i sabem clarament que el més important és l'entorn de la família, on creix la criatura, on creix el nen amb la seva educació. No ho deixem tot a les escoles. Els nostres fills, la gent que l'envolta, que l'estima, són molt responsables de la seva educació. Per tant, la formació seria per a l'escola formar bons futurs pares, perquè poguessin transmetre també tot això, no? Sí, formar persones. A nivell d'economia i economia de la salut, que és un tema que m'he dedicat molts anys, està demostrat que invertir en educació dona més resultats en salut que invertir en hospitals. Fixa't el que t'estic dient, És a dir, invertir en l'educació dels nens, en els instituts, en les universitats, en la formació professional, invertir en cultura
repercuteix en més amb indicadors més alts de la salut que invertint en hospitals i en maquinàries i en quiròfans. Així potser el fracàs de l'educació ha estat en els polítics que tenim, que són incapaços de veure això i aplicar polítiques en aquesta línia? Tenim, polítics que són millorables, però jo sempre n'estic convençut. Tenim els polítics que ens mereixem. I en aquest moment no carreguem totes les tintes. Igual són un fruit del moment social que estem passant tots. Relacionat amb això i amb una de les tres qüestions bàsiques que has esmentat abans, parlaves de la igualtat del ciutadà, sigui de Reus, de l'Ebre, del Pallars, és a dir, com estem aquí al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre d'aquesta prestació de serveis, aquesta disponibilitat o proximitat? Jo la igualtat no m'agrada el terme perquè no hi crec, crec en l'equitat. Equitat. En l'oportunitat, en tenir la mateixa oportunitat que tothom. Mira, jo he nascut a les Terres de l'Ebre, he de dir que no teníem l'equitat, la mateixa equitat que altres ciutadans, i com a gestor dic que hem passat molts anys que les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona no, a l'hora de repartir, a l'hora de la distribució de recursos, a l'hora de la equitat enfront de la salut i d'altres coses, no hem estat en igualtat de condicions. Hi ha una llei amb economia, una llei que va escriure la Universitat de York, que va ser la primera facultat en economia de la salut, que diu que els recursos arriben en quantitats inversament proporcionals a la distància del seu lloc d'origen. Què vol dir aquesta frase tan llarga? Vol dir que si estàs amb un aperitiu, menja més olives el qui té el plat més prop. Així de senzill. I com no fem una... no tenim el costum d'explicar quins són els criteris de distribució dels recursos ni d'avaluar els resultats, així ha anat passant el temps. I a l'hora de les retallades, jo vaig viure les retallades i les vaig viure com a gestor. He de dir que les Terres de l'Ebre, per exemple, es van emportar pitjor o més retallada que altres parts. La política, però, per exemple, hem vist que a tots els pobles hi ha una piscina. És necessari? O si els pobles estan molt pròxims amb una piscina al mig, per dir d'alguna manera, cobriríem millor? Bueno, traslladat, és clar. A veure, el que també hem de pensar, que millor hi ha pobles que la piscina pot ser un centre de salut i pot ser l'únic centre de compartir, d'interacció social dintre del poble, és a dir, que pot ser una gran cosa. És com el tema, un hospital a la zona de Mora és una bona idea? Doncs jo crec que sí, sempre i tant entenguem de que allí s'ha de fer unes coses concretes i hem d'avaluar què s'està fent. Llavors, això, és a dir, tenir una piscina a un poble petit pot ser una bona cosa, però també és una bona cosa tenir una piscina climatitzada, gran, que pugui servir per molta gent, que pugui servir per formar atletes i que pugui servir els 365 dies de l'any i a ple rendiment. Que això amb els hospitals també passa, Aprofito per fer una... per explicar una cosa que n'estic convençut. Els hospitals nostres, d'aquí, de casa nostra, funcionen bé, poden funcionar, sempre pot funcionar millor, però necessitem un hospital
per 800.000 habitants un hospital que sigui realment un hospital potent, gran, universitari, terciari, de referència, que pugui fer quasi tot, que resoldre quasi tots els problemes de procediments assistencials, i això, tal com estem organitzats, no ho tenim. Ens hauríem de desplaçar a Barcelona. I això ho tenim a l'abast, que és simplement unificant el funcionament, que no vol dir tancant, sinó unificant el funcionament dels hospitals, per exemple, que tenim al Camp de Tarragona. Reus, Joan 23, La Tecla, funcionant com un sol hospital, pensa que seria un hospital amb més potència, amb més força, que l'Hospital de Sant Pau. Això vol dir, per exemple, per a entendre-ho, de que cada hospital tindríeu o es potenciarien unes especialitats concretes? És simplement, sense, ja dic, tenir el que tenim, és visionar-ho amb un equip únic, dir, escolta, els ciutadans de 820.000 habitants, quin servei els hi podem donar de qualitat, que no els hi calgui anar a Barcelona fora de petites coses, com ho fem? Com ho fem? I llavors s'ha d'anar, diguem-hi, procediment a procediment, veure com ens hauríem d'organitzar, perquè quan tinguis realment un problema complex de salut, a Freginals, al Vendrell, al Vinyana, a Montblanc, a Solivella, tinguis les mateixes oportunitats que si visquessis al costat de l'Hospital del Clínic. Sembla, vist així, que no ha de ser tan difícil. És qüestió més de voluntat política. És de voluntat, però no només de voluntat política. Mira, aquesta història, ho he de dir, aquesta història va ser un objectiu de la Conselleria de Salut amb els temps d'Antoni Comín, quan jo era aquí delegat de director dels serveis sanitaris, és a dir, la figura del delegat de conseller. Aquesta era un objectiu de la Conselleria. No va tirar endavant, però no va tirar endavant no per manca de voluntat política, sinó que a vegades els mateixos professionals ens hi oposem amb aquestes històries. Perquè, clar, si s'ha d'unificar dos serveis, posem, per exemple, els dels meus, dos serveis de cirurgia, si s'unifiquen dos serveis de cirurgia vol dir que on hi havia dos caps i dos barrets passarà a haver-ne un. Si i el que sap o el que pensa que pot no ser, aquest s'hi posa en contra. El que, si resulta que potser els dos pensa que igual cap dels dos portarà el nou barret, s'hi posen en contra. I el que passa amb els professionals passa amb els gerents de les institucions, passa amb els ajuntaments, i al final els polítics, si no tenen molta energia, doncs acaben desistint d'una cosa que no és que el que tinguem abans funcionava malament, és que això funcionaria millor. Escolta, deixem-ho estar. Ja. No, com diem aquí, no maregem més la perdiu i passem. Va passar el que va passar, el conseller Antoni Comín va marxar, van passar les turbulències que han passat, les conselleries que han passat, i aquí estem com a l'any 2016. Per tant, molta feina per fer. Abans de passar ja cap a un pla estrictament de visibilitzar el futur del Camp de Tarragona, en el marc de CatSud, en el qual precisament vas participar, i d'aquí sortien les preguntes de necessitem saber. No em puc estar de l'experiència de Ruanda, analitzar-la des d'un punt de vista no mèdic i professional, sinó humà. És a dir, què et va portar a anar a Ruanda? Com vas viure l'experiència? Perquè 6 mesos allà hi havia més gent d'aquí, o es treballava molt aïlladament, hi havia algun programa determinat? Mira, jo, la meva idea era fer una prestació social, que una cosa que tenia en mente era tornar a la societat i en un moment de la meva vida on tenia resolt el tema laboral,
el tema de facultat de medicina, tenia resolt el tema familiar, estava casat, tenia tres fills, i bé, faré una prestació social, ho vaig pactar amb la meva dona, ho vaig pactar amb els dos hospitals, amb la facultat de medicina i amb l'hospital de Valls en aquell moment, i vaig anar allà a fer dos mesos de prestació social. Bé, primer, aquesta prestació social que vaig fer, gran part del mèrit la té la meva dona, que es va quedar a casa amb tota la feina. Això per una part. Després les institucions que m'ho van permetre. I quan arribes allà, allò, la cosa es va allargar perquè la necessitat era molt alta, no trobàvem un altre cirurgià que em vingués a substituir, i es va allargar en un mes més, i així vam arribar fins a 6 mesos. La vida, la manera de veure la vida et canvia. Et canvia completament. Si ens posem tu i jo, i 8 persones més, amb paper i llapis, i dir, escolta, què és l'important en aquesta vida, acabarem enumerant una sèrie de valors, i probablement els 2 o 3 primers seran sempre els mateixos. Però una cosa és la racionalitat i l'altra cosa és l'ànima. Arriba un moment que el temps... aquest fa un canvi cultural també de l'ànima i et posa davant teu uns valors que hi ha per sempre més, no et canvien sense pensar, sense racionalitzar. Estava sol? Hi havia més gent? Aquesta incertesa de continuïtat? Em vaig trobar allà amb dos infermeres, una de Valladolid i l'altra de Tarragona, la Montserrat Estrader, que portava ja molts anys i molt coneixedora del tema, i em vaig trobar de casualitat amb un gran personatge, un capellà nascut a la Riera, Josep Caballol, ara mort, que portava molts anys treballant allà per ajudar que les coses fossin més humanes i millor. Sí, vaig trobar gent realment generosa. Alguna anècdota en tot aquest temps, o les condicions de treball no permetien ni tenir anècdotes, com qui diu? No, anècdotes moltes, anècdotes moltes. Anècdotes... bé, moltíssimes, no acabaria, explicaré així dos de divertides. Una, estàvem vivint allà en un lloc molt muntanyós, i bé, muntanyes altes, i jo ja caminava, les meves poques hores lliures, caminava per allí, vaig agafar una certa forma física, i un dia pujava una d'aquelles muntanyes altes, molt satisfet jo de les meves capacitats físiques, quan sento una bebeta que em diu "Mare Mutze Muganga, Mare Mutze Muganga", que en ruandès vol dir "bon dia doctor, bon dia doctor". I què em trobo? Què em veig? Em veig a la infermera que jo tenia la consulta, que m'ajudava a fer de traductor, que baixava de dalt de tot de la muntanya on havia pujat a recollir la collita de patates, havia pujat de bon dematí descalça, baixava descalça i baixava amb un sac immens de patates dalt del meu cap. Va ser una lliçó d'humilitat que la recordo moltíssim. I n'hi ha una altra, faré una mica de memòria, que és els nexes amb algú de les Terres de l'Ebre que et va enviar un present que es va quedar allà. Sí, tens raó. Jo crec que encara hi és, perquè fa 9 anys vaig tornar al mateix lloc amb el meu fill, i a una de les portes a l'habitació on vivia encara hi és un pòster dedicat de Quico Celio, el noi i el munt de ferreries de l'any, exactament, de l'any 96. Suposo que tot aquest bagatge, al principi has comentat que és el que et va portar a reorientar la perspectiva professional. Ara necessitem saber, clar, analitzes una sèrie de factors com
l'increment de població, però també de l'esperança de vida i que, per tant, hi ha més demanda professional. Sanitat pública o privada? Com ho hem de balancejar, això? Sanitat ben feta. I sanitat ben feta, és a dir, sistema sanitari que funcioni bé i que expliqui els seus resultats. No crec en els maximalismes de sistema públic 100%, ni els maximalismes de que si no és privat tot el que més és ineficient i perdem recursos. I no crec. Crec que concertats públics i privats hi caben tots, però tothom hauria de donar explicacions de què fa, com ho fa, amb quins recursos ho fa i quins resultats tenen. Per exemple, això conjugat amb uns horaris de treball que permetin la conciliació familiar, guàrdies de 24 hores o torns com fa tothom i que, per exemple, puguen haver en funcionament quiròfans 24 hores? Una pregunta primera. Si realment muntem un sistema sanitari que creiem amb el 85% dels factors, el 85% de la salut, i aconseguim que el sistema la base del sistema, que és l'atenció primària, funcioni, als hospitals hi ha d'anar molt poca gent. És a dir, no han d'haver cues a urgències. I els quiròfans, la cirurgia urgent es pot fer amb el sistema de guàrdies de 24 hores i fins i tot, te diré, localitzades, i no cal torns, no cal muntar-ho com una... Ara sí, que s'han d'aprofitar més els recursos. És a dir, clàssicament, quan jo estava més al dia amb aquest tema, es deia que uns quiròfans havien de tenir una alineació, comparant a una alineació futbolística, un 4-2-1. És a dir, el 100% pel matí, el 50% per la tarda i el 25% a la nit de funcionament, que és el que hi ha. Va. I, a veure, es parla de crear models de finançament alternatius. Quins poden ser aquests? I per on poden anar? Com a finançament, entenem, del sistema de salut global, és a dir, públic-privat, no? Que és una de les qüestions que es va plantejar al CatSud. El tema, és a dir, hem de tenir... Primer, deixa'm dir una cosa. Sovint es diu els governs centrals, el govern estatal, és responsable de moltes coses, però no és responsable de la distribució per càpita dels que tenim adjudicats els catalans. El número d'euros que tenim cada català assignat, això és una responsabilitat del govern de Catalunya. Primera cosa. Després, hem de tenir clar que la societat està formada per diferents maneres de veure-la i que aquesta diferent manera de veure-la pot fer que un estigui, digui, escolta, jo si vull tenir, en lloc de tenir un cotxe més bo, tindré un cotxe més barat, però em pagaré una assegurança d'una altra manera. Deixem que la societat s'organitzi, deixem veure si al millor fent uns tractaments fiscals les coses siguin d'una altra manera. Però tot el que fem, tot el que es vagi posant damunt de la taula, que es pugui explicar. Jo sempre quan feia gestió dic, faràs una gestió bona si ho pots explicar en veu alta. Ho has de poder explicar. Potser no s'entendrà, però tu ho has de poder explicar en veu alta. I el finançament amb salut s'ha de poder explicar en veu alta. I si hi ha coses, companyies d'assegurances o altres sistemes alternatius, perquè, per exemple, penso que és Holanda, que ha decidit que cada un ha de tenir una assegurança, però
no necessàriament un assegurament públic com el tenim aquí, sinó dir, escolta, jo com a treballador tindré la meva assegurança, però la faig amb aquesta companyia o amb aquesta altra. Escolta, són models, ara que expliquem com funciona. Roger, necessitàvem saber coses, avui n'hem après unes quantes, jo crec que molt interessants, queden sobre la taula el que necessitem saber, els criteris d'assignació de recursos, però sempre sota la metodologia del rendiment de comptes. Gràcies per haver compartit. Si em deixes, jo voldria acabar amb una cosa. Ara últimament estem parlant molt del Camp de Tarragona, de la metropolitana. Em sembla bé, pot ser una bona idea, però deixa'm reivindicar públicament la bondat de les regions de coneixement. Regions de coneixement és una manera d'organitzar-se que no és meva, que és de la Comunitat Econòmica Europea, que diu que ens hauríem d'organitzar amb poblacions de 800, entre 800 i 1.400.000 habitants, i aquí s'haurien d'adjudicar els recursos i aquí s'haurien de fer rendiment de recursos. És a dir, la presa de decisions i el rendiment de comptes. I tenim la regió de coneixement Catalunya Sud, formada per les dues regions, per Baix Penedès, Tarragona, Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, que som la mesura ideal per funcionar com diu la Comunitat Econòmica Europea i d'una manera potent. Som el segon producte interior brut de Catalunya. Produïm el 70% de la llum de tota Catalunya. Tenim un 20% de tot el turisme. Tenim una riquesa amb el riu Ebre i l'agricultura immensa. Tenim una química, un polígono de química importantíssim que se l'ha de donar el valor que té. Tenim uns grans valors. Cuidado que els campanars de sempre ens continuaran fent mal. Disculpa'm l'acabament amb aquesta referència. Jo crec que ha sigut brillant aquest punt i final. Gràcies. A vosaltres.